Hola, bona tarda, bon dia. Ara, des de la classe de tercer d'ESO B de l'Institut Front Marítim, comentarem l'estudi de postmàrqueting dels assajos clínics i si els medicaments en la fase de comercialització poden resultar desfavorables per la nostra salut. Com ja sabeu, els assajos clínics són la prova experimental d'un medicament en humans. A més, hi ha dos tipus d'assajos clínics, els cecs i els doble cecs. Però tots els assajos es componen de 4 fases, sense comptar l'assaig preclínic. La primera, que es fa en pacients sans i tracta de descobrir els efectes secundaris. La segona, que ja es realitza en pacients malalts i desxifra els avantatges del medicament. I la tercera, que és un experiment a gran escala que confirma l'eficàcia i la seguretat del nou tractament. Però, creieu que després de la comercialització s'acaba l'assaig clínic? Doncs no s'acaba, ja que després de posar-ho en venda comença la fase 4. Aquesta fase consisteix en l'observació dels efectes a llarg plaç que pot tenir el medicament en qüestió, ja que encara després d'haver-ho provat en milers de persones durant alguns anys, poden haver-hi alguns aspectes que encara es desconeguin. En aquest període, a part de comprovar els efectes secundaris, també es comprova l'eficàcia segons el seu cost. I és el procés més llarg, ja que encara no tenir una duració predeterminada sol durar entre 10 i 15 anys, tot i que es pot dir que no té un final. Però us podeu imaginar que prengueu un medicament amb greus efectes secundaris? Què us podria passar? Doncs no us heu de preocupar molt per això, perquè per sort només hi ha aquest pas en els medicaments que han rebut l'aprovació de la FDA, l'Administració d'Aliments i Medicaments, o en el cas d'aquest país, de l'Agència Espanyola dels Medicaments i Productes Sanitaris. Pel que encara pot semblar una fase perillosa, ja que inclourà moltes persones, realment és la més segura de tots els assajos clínics, pel fet de que el tractament ha estat sota molta investigació prèvia que només el 25 o 30% dels casos passen. Tot i això, no es pot considerar com a segur del tot, ja que, encara que no hi ha molts grans desastres causats pel llançament de la medicina desenvolupada, la major part de la informació d'aquesta s'obté després de la comercialització, quan cents de milers de pacients ja han sigut exposats als seus possibles efectes secundaris. Això es deu a 3 causes principals. La primera d'elles és que és inviable a nivell econòmic el control en les fases anteriors de més d'uns pocs milers de persones. Una altra causa té a veure amb que la gran part dels coneixements sobre un fàrmac s'obtenen amb estudis d'investigadors externs, que només se'ls poden realitzar quan el medicament ja està a fase de venda. La tercera i la última és que alguns efectes secundaris apareixen després de que molta gent provi el nou remei, ja que, al ser tanta gent que l'utilitza, es poden veure algunes d'aquestes repercussions en persones amb altres malalties. Una prova del cert nivell de risc que pot tenir aquesta fase són els exemples d'alguns medicaments que, encara després d'haver sortit al món real, s'han hagut de retirar de les farmàcies i de prohibir en certs països a causa dels efectes negatius que tenen. Va haver-hi 5 d'aquests medicaments en concret que van causar una gran agitació, els quals van ser 1. La sibutramina, que es feia servir per baixar de pes i que es va posar de moda entre 1997 i 2010. No obstant això, es va demostrar que provocava problemes cardíacs a persones joves i sanes, per la qual cosa es va suspendre la seva comercialització als Estats Units. 2. La seriostatina, un fàrmac per reduir colesterol creat a finals dels anys 90. Aquest remei al principi semblava un normal com tants altres, però va ser el responsable de les morts de 31 pacients per un efecte secundari seu que destruïa les cèl·lules musculars. 3. L'efalizumab, que es va crear per curar la psoriasis, una malaltia cutània, però al final es va donar a conèixer que provocava greus al·lèrgies, que eren majors als beneficis que proporcionava. 4. El pemoline, que va sortir i es va presentar a la societat com un tractament per al dèficit d'atenció, tot i que augmentava fins 17 vegades en les probabilitats de que els nens tinguessin problemes al fetge. 5. I finalment, l'isotetroïna,
un remei contra l'acné que es va descobrir que afectava física i psicològicament a qui l'utilitzava, sobretot als adolescents. Aquest medicament provocava psicosis i episodis suïcides. A més, la fase 4 es considera un estudi analític no descriptiu, és a dir, que no utilitza les dades històriques per obtenir informació, i a diferència dels altres passos de l'assaig clínic no ha de ser avaluada per comitès d'ètica. Com es pot deduir, aquesta fase estudia només els efectes en persones afectades per la malaltia que s'està combatent, ja que el metge no et receptarà un fàrmac que no et sigui beneficiós. I no fa falta entrar-hi a cap assaig clínic per col·laborar amb els metges. En la fase 4 es poden detectar reaccions adverses rares, mentre que en les altres no es troben aquestes reaccions amb molta freqüència. A part, en valorar els aspectes nous o desconeguts del fàrmac, és possible trobar també aplicacions potencials no previstes inicialment. Centrant-nos més en el tema de l'actualitat, el coronavirus, podem dir que la vacuna que surti per lidiar amb aquesta pandèmia també passarà amb total seguretat per la fase 4 després de ser acceptada en un o més països. Encara que falta una mica de temps perquè s'executi aquest pas, ja que les vacunes més avançades es troben actualment en la fase 3. Aquesta fase no es podrà fer més ràpidament, com s'està fent amb els altres al ser una urgència mèdica. Altrament, tampoc retrasarà el procés, ja que es realitzarà quan la vacuna ja hagi sortit al mercat. En conclusió, l'última fase dels assajos clínics consisteix en l'observació dels efectes adversos d'una medicina o d'un fàrmac en un llarg període de temps, que pot arribar a durar molts anys, encara que, en una situació normal, acostuma a tenir una extensió temporal de 10 a 15 anys. Els medicaments només passen aquest pas si han sigut prèviament provats per alguna gran institució de salut i, encara en aquesta fase, hi participen indirectament milers de persones. És la més segura. Tot i això, s'han donat casos de medicaments que, encara que al principi es consideraven útils, al final es van detectar alguns efectes secundaris seus que, en els casos més extrems, va provocar la mort d'un grup reduït de persones sanes. Tanmateix, s'ha de recordar que aquests han sigut casos molt puntuals. No sigui que la pròxima vegada que aneu a una farmàcia no voleu comprar el medicament que necessiteu per por que sigui una d'aquestes excepcions.